La demanda aixopluc han reclamat en diverses ocasions el professorat i l'Associació de Pares i Mares d'Alumnes de l'Institut Abat Oliva està a punt de solucionar-se. Aquests dies s'està enllestint la instal·lació d'una marquesina a l'entrada principal del centre i la seva posada en servei coincidirà amb l'inici del nou curs. Aquest és un dels projectes aprovats en el marc dels primers pressupostos participatius a Ripoll, que compten amb una partida total de 100.000 euros. Una marquesina que té uns 30-32 metres quadrats i que s'ha fet aquí aprofitant que ja hi havia una cantonada amb obra vista del propi institut. De manera que quan hagin d'esperar, siguin els alumnes o altres persones, els autobusos que tenen parada aquí al costat de l'institut, en el cas que hi hagi una climatologia adversa, que es puguin aixoplugar en aquesta marquesina. També s'està treballant perquè es materialitzin altres projectes aprovats, com la roboteca a l'escola Tomàs Raquer o la zona d'agility a Can Guetes. El compromís del consistori és tenir-los enllestits a finals d'any. El 2019 es repetirà l'experiència dels pressupostos participatius. Tot sembla indicar que hi haurà una partida més important.